faltaven 7 dies pel sopar. Ni seguir! Llavors va fixar-se amb les cortines. I s'adonà que estaven una mica passades de moda. Motiu pel qual va recórrer tota la ciutat en cerca d'una nova tela i uns nous rivets que fessin joc. Punt i seguit. Oh, se les va fer ella mateixa. Oh, punt i seguit. Margot i Dolly van tornar a netejar els vidres de les finestres, Coma. que ja estaven nets, Coma. així com tota la vaixella, Coma. que també ho estava, Que també coma. per 24 persones. Punt i seguit. Margot, Coma. les 2 nits d'abans del sopar, Coma. no va dormir. Punt i a part. Per fi arribar la gran nit. Coma. I 22 persones van anar presentant-se. Coma. Les unes amb cotxes particulars, Coma. les altres amb taxis. Punt i seguit. Margot, Coma. junta amb... Final de la pàgina 117. Pàgina 118. Nen, amb un majordom contractat especialment per l'ocasió. Coma. I Dolly Coma. no paraven d'anar amunt i avall amb plates plenes de begudes i tota mena de cosetes d'aperitiu. Obrim parèntesis. Sí! Obrim cometes. Crecs! Ai, que té cometes. Coma. Obrim cometes. Frito! Obrim cometes. Pecadito! Etc. Tanquem parèntesis. Punt i seguit. La taula del menjador havia estat engrandida al màxim. Coma. I ara era un magnífic camp de fil blanc, Coma. amb canelobres de plata i 3 gerres de clavells vermells. Puny a part. I tot va anar molt bé. Punt i seguit. Les dones elogiaren la vella premsa de la taula Coma. i la sopa. Punt i seguit. Els homes dictaminaren que el vi era excel·lent. Punt i seguit. El president del banc de Harold va proposar un brindis en honor de Margot. I llavors Margot va començar a trobar-se malament. Havia pres un segon cafè i acceptat una segona copa de conyac perquè s'havia ofert un dels companys de feina de Harold. Llavors va esmunyir-se ràpidament al seu dormitori i prengué una benzedrina. No tenia el costum de prendre estimulants. No, i si els tenia era perquè el metge els havia donat en cas de necessitat o però amb la condició que no n'abusés. 10 minuts més tard, Margot se sentia pels aires i se l'armà un xic. Va tornar a l'habitació i llavors es prengué un somnífer. Després va prendre un altre conyac que algú li havia ofert. Sí, conyac, pastilla, pastilla. Bueno, tornem al menjador. Sí. Harold proposava un brindis pel banc. Coma. I al cap de 10 minuts ja se'n celebrava un altre en honor de l'anfitrió, Coma. Harold. Coma. Aquí estaven celebrant l'aniversari. Puix ahí. Sí. Puix ahí. Margot participà diligentment en tots aquells brindis. Puix ahí. Quan la festa començava a declinar, Margot se sentia com una sonàmbula. Com si fos una fantasma o algú altre. I ahí. En tancar-se la porta darrere l'últim convidat, Coma. Margot es desplomà. Punt i a part. Van trucar immediatament un metge. Puix ahí. A l'acte se l'endugueren a un hospital i li feren una... Anada a la pàgina 118. Pàgina 119. neteja d'estómac. Puix ahí. Restà inconscient durant moltes hores. Puny a part. Guió. No és greu, Obrim guionet. va dir el metge Harold. Tanquem guionet. Puix ahí. És simplement esgotament Home. amb l'agreujant que té els nervis desfets per totes les pastilles que s'ha pres. Puix ahí. Només es tracta de netejar el seu organisme. Puny a part. Li donaven aigua lentament mitjançant un tub introduït a la boca. Puix ahí. Margot, a poc anar recuperant la consciència i quan se n'adonà experimentar una profunda vergonya. Puny seguit. Estava segura d'haver fet alguna cosa. Cursiva. Malament. Durant la festa... Coma. Però no podia recordar
Margot, Coma. estimada, Obrim guionet. li deia Harold. Tanquem guionet. Punt i seguit. Però si tot va anar molt bé, Punt i seguit. tothom va dir que havien passat una nit inolvidable. Punt i a part. Però Margot estava convençuda que s'havia desmaiat i que els convidats havien pensat que estava completament borratxa. Punt. I seguim. Harold fins i tot va mostrar-li les targes d'agraïment que havien rebut. Coma. Però Margot considerà que eren de pura cortesia. Punt i a part. Un cop reinstal·lada a casa, Coma. Margot es dedicà a fer punt. Punt. I seguit? Ja n'havia fet una mica... De punt. I seguit? Ara decidim prendre una tasca ingent. 2 punts. 2 punts, 2 punts. Fer vànoves de punt per tots els llits de la casa. Parèntesis. 8. Coma. Tocar les lliteres. Tanquem parèntesis. Punt i seguit? Margot abandonà la seva meditació, Coma. però no els exercicis de ioga, i feia punt des de les 6 del matí fins a les 2 de la tarda. Punt i seguit, punt i seguit, punt i seguit, punt i seguit. Oh, gairebé ni parava per menjar. Oh, punt i a part. El metge va aconsellar Harold que anessin a veure un psiquiatre. Un punt i seguit. Aquest va tenir una xerrada amb Margot Coma. i després va dir a Harold... 2 punts. A part. Guió. És preferible que continuï fent punt. Punt. Coma. Altrament, Coma. podria empitjorar. Punt i seguit. Quan hagi acabat totes les vànoves, potser podrem parlar altre cop amb ella. Punt i a part. Harold sospitava que el psiquiatre l'únic que volia era tranquil·litzar-lo. Coma. Cursiva. Ell! Punt i seguit. Oh, la situació anava de mal en pitjor. Oh, punt i seguit. Margot prohibia d'oli que cuinés, Coma. al·legant que no ho feia prou bé. Punt i seguit. Els 3 Fleming feien ràpides anades als restaurants i tornaven a casa el més d'hora possible perquè Margot reprengués la seva tasca. Punt i a part. Fer punt. Coma. Punt. Coma. Punt. Punt. I seguit? Què diantre se li acudiria de fer després? Tanquem interrogant. No hi ha punt. Però final.